Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes un dia més a Pel·lícules. Com veu llegit en el vídeo, avui venim a parlar de com les plataformes han canviat el nostre consum d'audiovisual i com això afecta el cinema. Realment hi ha una guerra plataformes-cinema? La resposta et sorprendrà. Doncs abans de començar, deixeu-me que us deixi per aquí sota les meves xarxes socials per si us ve de gust seguir-me per estar sempre atents i atentes a totes les novetats de les plataformes de streaming, de cinema, comentaris, recomanacions, etc. Ja ho sabeu, Pel·lícules 12. Vinga, som-hi, va, deixem-nos d'històries. Està claríssim que les plataformes han canviat el nostre consum d'audiovisuals. I a més ho han fet molt ràpid, ho estem fent a marxes forçades i el cinema, evidentment, se n'està veient ressentit. I ja no parlem del col·legui... Coronavirus! Oh, les llums, sabia que em deixava alguna cosa. Ja! Ara arribem a casa i tenim l'opció d'encendre la tele, ficar la nostra plataforma i tenim allà muntanyes de pel·lícules, muntanyes de sèries, les podem parar quan volem, les podem continuar quan volem, les deixem, canviem l'idioma, podem fer el que ens dongui la gana per un mòdic preu al mes. Bé, tot tampoc, perquè el que vindria a ser poder escoltar les versions doblades al català de pel·lícules que ja han estat doblades al català, això no ho portem gaire bé, Així que des d'aquí un bon calbot a les plataformes, que són molt modernes, però... Toma, tomate. Evidentment, aquí guanyen les plataformes, i està clar que passa a guanyar el cinema quan ja parlem a nivells de qualitat, d'una gran pantalla, d'una sala amb un so brutal... Però està clar que de les últimes grans novetats que ens ha dut al cinema és el color i el so, i d'això em sembla que ja fa bastant, perquè està clar que l'intent que van fer fa uns 10 anys amb el tema del 3D fracassat. Per tant, aquestes plataformes ens donen una qualitat i una llibertat que no teníem fins ara. No ens hem d'esperar a que X hora a X canal facin el capítol. Tu ara seus i et pots mirar la temporada sencera d'una sentada. Les plataformes et donen llibertat. Ara no estic molt d'acord amb això, perquè a mi me la treuen, la veritat, amb tanta sèrie per veure. Us deixo una pregunta a l'aire. Vosaltres realment creieu que hi ha lloc per cinema i plataformes en un futur? És a dir, poden conviure les dues? I no us parlo d'un futur molt llunyà, us parlo d'un futur proper, diguem, 10 anys. Perquè si ens fixem, tots els canvis que hem patit en la nostra manera de consumir l'audiovisual no van començar gaire més aviat que fa uns 4 o 5 anys? Sí, Netflix, Amazon, HBO ja existien d'abans, però realment que fos utilitzat per la gran majoria de gent fa això, 4 o 5 anyets. Un altre dels grans canvis que hem vist a través de l'implementació de les plataformes és un canvi que potser per molts ha pogut passar desapercebut o inclús escoltant-ho tampoc li dones molta importància, però la té, i moltíssima. Els Oscars d'aquest any 2021 van ser els primers dels quals no demanaven a les pel·lícules, no estaven les pel·lícules obligades a passar un mínim de setmanes en cartellera en un cinema físic. I que el senyor Hollywood faci un canvi d'aquest tipus no és poca cosa. I dic senyor Hollywood perquè sí, m'imagino un home vell, ric i una mica gili. Per tant, tenim tots aquests canvis que ens han aportat les plataformes i que ha sigut millor, i que han sigut canvis positius o coses que aporten de forma positiva. Però també hi ha una part molt negativa, i és aquesta obsessió per treure contingut, per ser les millors, competir entre elles i realment saturar l'usuari. Estem saturadíssims de pel·lícules i de sèries. A dia d'avui es fan sèries com a xurros i és igual lo bona que sigui, és igual els calés que s'hi hagin deixat. És molt complicat que a dia d'avui una sèrie, una pel·lícula... Potser amb les sèries passa molt més que amb les pel·lícules, però és molt difícil que acabin sent mítiques. Abans era molt fàcil que una sèrie fos mítica. La tenies que veure a l'hora que et deien, el dia que et deien, en el canal que et deien, només emetien un episodi per setmana, estaves tota la setmana pensant en què hauria passat, no com ara, que si tens curiositat, pam, fiques el següent capítol i ja està. Per tant, podríem aplicar la màxima de que a vegades més no és millor. I en el cas de les plataformes, més simplement és més. Per altra banda, tenim el cinema, que realment i d'una manera indiscutible és la millor experiència per veure cinema. Això si no et toca el típic del costat que s'han portat les crispetes, les llaminadures, l'entrepà, què, tio, què et penses? Que te meto con el mechero, Sole. Però sí que és cert que el cinema ha tingut molt mala sort amb tot el tema de la pandèmia, que ha arribat en un moment on ja estaven de capa caiguda. I com abans bromejava amb el tema de que el cinema probablement l'última cosa més destacable en quant a avenços va ser el color i el so, d'alguna manera és una mica així. És a dir, no hi ha grans avenços gaire més enllà d'això. Sí que s'ha pogut millorar la qualitat de la imatge, l'HD, etc. Sí que s'ha pogut millorar la qualitat del so, però poc més. I crec que un espai com un cinema es pot renovar amb infinites formes. Si a dia d'avui hi ha un auge molt gran de sèries, per què no projectar-hi sèries? Podria utilitzar el cinema aquest auge de les sèries vingut de les plataformes per
una miqueta robar-ho i portar-ho en el seu camp. O per què no fer-hi events de videojocs? El cine s'ha d'anar reinventant i ha d'anar provant de tocar tecles fins que donin l'adequada. I amb el 3D no ens la veu colar. Si em deixeu dir la meva opinió personal, jo aposto que aquest gran canvi vindrà de la mà d'una experiència molt més immersiva. És a dir, realitat virtual, tot aquest tipus de coses. Ara no em pregunteu de quina manera exacta, perquè evidentment no ho sé, però jo crec que vindrà per aquí la cosa. Les plataformes sí que proven nous formats. Tot aquest auge de les sèries i de les minissèries no és més que una escombrada cap a casa, cap a tot el que els interessa a les plataformes. Realment és tot tan ferotge, tan immediat, tan consumeix el nostre contingut, que a dia d'avui potser ens fiquem abans una minissèrie de 8 capítols d'1 hora cada un, que en realitat tu pares a pensar i és com una pel·li de 8 hores pràcticament. I és que al igual et mires una pel·li de 8 hores, no la miraries en la teva vida, però ara t'ho fiquen en aquest format i nyam-nyam. L'exemple més clar és l'èxit de Queen's Gambit. Ara ja estem acostumats a les minissèries, però fa poc no ho estàvem. Ara ja estem acostumats a que ens fiquin una temporada sencera de cop, però abans no ho estàvem. Vam veure fa poc un nou format que va provar Netflix, com és per exemple l'estrena de la 4ª temporada d'Élite, que durant totes aquelles setmanes, va estrenar un divendres, durant tota aquella setmana, des de dilluns fins a dijous, van estrenar un curt cada dia, ja per anar-te preparant i a més començar ja a consumir tot aquell contingut que a ells ens interessa que consumeixis. I ja no diguem el que serà ben aviat el format més novedós, o com a mínim jo no ho he vist, que és estrenar una trilogia sencera en 3 setmanes. Una pel·li cada divendres. Es tracta de la saga Fear Street, que es basa en les novel·les amb el mateix nom del mateix escriptor de Goosebumps, Pesadilles. En conclusió, crec que sí, que les plataformes estan apretant d'una manera exagerada les nostres vides. Hi ha coses molt positives, hi ha coses que no ho són tant i jo crec que són molt negatives, com és el tema de la mecanització de l'art que és el cinema i d'aquesta pluja constant, perquè simplement no paris de mirar coses i és igual si són més bones, menys bones, amb més o menys missatge. Ells el que volen és que t'estiguis allà el màxim d'hores possibles, agafar les teves dades, seguir-te recomanant coses i que segueixis pagant cada mes la seva plataforma. Per altra banda tenim el cinema, doncs que la gran excusa sempre és que és car, i sí, és car, a dia d'avui és un luxe en el cinema. I crec que si el cinema fa un pas endavant i mira de reinventar-se amb les 3 o 4 cosetes que hem comentat, per què no projectar sèries, per què no projectar eSports? I sí, deixar una mica de costat aquell típic o típica purista que va al cinema i com vegi que a la sala del costat ja estan fent un partit de LOL, es posarà les mans al cap. Però igual és la manera que a la sala on t'entrarà ell puguin seguir projectant pel·lícules. I jo què sé, que se'm fa interessant poder anar al cinema a veure, per exemple, el final d'una temporada d'una sèrie que t'agradi molt, o el final finalíssim d'aquesta. En qualsevol cas tenia ganes de ficar-me una mica davant de la càmera sense preparar-me gaire res, treure una mica 4 pensaments que tenia voltant pel cap i sobretot el que més de gust em ve és escoltar les vostres opinions. Sisplau, deixeu-me aquí sota comentaris el que penseu sobre tot això. Si m'he deixat de dir alguna cosa que a vosaltres us sembla interessant, debatim-ho aquí sota i en tinc moltes ganes. Recordeu que si us ha agradat el vídeo podeu deixar el vostre like, que és completament gratuït i m'ajudareu moltíssim, i si teniu ganes de donar suport al contingut en català a YouTube, subscriviu-vos al canal. Us faig memòria també de les meves xarxes socials que us deixo per aquí sota perquè em pugueu seguir i estar sempre atents i atentes de totes les novetats de les plataformes, de notícies i de veure el meu careto de tant en tant fent una mica el mico. Espero que estiguis tenint un bon dia i espero veure't en el proper vídeo. Ciao!